Mercedes Boigues i Inés Brinés han sigut proclamades oficialment falleres majors del CIRA per a l'exercici faller de l'any 2019. A l'acte, Mercedes i Inés agafaven el relleu de les falleres majors del CIRA 2018, Lourdes Burgos i Aitana Carbó, que es despedien amb un difícil adeu. Molt difícil viure un acte així perquè han sigut tantes les vivències i experiències que hem viscut al llarg de tot l'any que es fa difícil mostrar els teus sentiments i dir un adeu o un fins sempre. La veritat que un pèl trist, però per una altra banda molt, molt contenta. Després m'ho he passat genial durant tot un any i la veritat que estic supercontenta perquè he viscut un món que no coneixia i vull donar les gràcies a tots els que m'han recolzat, els que m'han fet somriure, etc. Estic molt contenta. Mercedes i Inés, emocionades per la seva proclamació oficial com a falleres majors del CIRA 2019, mostraven als presents la seva felicitat per veure iniciat el seu regnat i convidaren a tots els fallers i falleres a gaudir de la festa fallera. La veritat que sí, és un somni que he tingut des de ben xicoteta i per fi avui es fa realitat. Me sento supercontenta, molt feliç, orgullosa, molt. La veritat que molta emoció, molta alegria perquè és una cosa única i la veritat que molt bé. A més, mostraren que esperen un any magnífic acompanyades de les seues respectives corts d'honor. La proclamació ha estat plena d'emocions trobades i una barreja de sentiments entre les falleres majors que entraven al seu regnat i les que el deixaven. Jo crec que la proclamació, no, jo crec que és un poquet la barreja, no, però de sentiments. Jo crec que aquestes llàgrimes per part de les que se'n van i aquest somriure de la que comença avui, no, perquè avui comencen Mercedes i Inés, però sí que és de veres que, i a més ho dic, any rere any, quan començaren ja des de la regidoria de festes en este nou equip de govern, sempre dic que siguen elles mateixes, perquè és cert, no, al final, dies com avui, per exemple, Lourdes i Aitana acaben, però no queda el càrrec de faller major, sinó les persones i les anècdotes que hem viscut en companyia d'elles i això és el que queda al final. Per tant, és una mitja despedida, no? I és el que hem parlat estos dies junta elles dos. No és un adeu, sinó continuem. Ens hem conegut a persones fantàstiques i sí que és de veres que deixen el càrrec per a que ICAB Fènix torni a ressorgir de les cendres, però les persones queden i sobretot queda l'amistat i sobretot el que han fet per la nostra ciutat. A l'acte han acudit diverses autoritats que han gaudit d'un dia important per als fallers i falleres, on la dona ha format peça clau, com així ho ha explicat Diego Gómez, alcalde de la ciutat del CIRA. Que avui és un dia especial per al CIRA, perquè avui el que se fa com a festa és, diguem, un relleu de festa, no? És a dir, anem a tancar el regnat de les falleres majors del 2017-2018 i a obrim el període del regnat de les nostres falleres i regines del 2018-2019. Crec que les falles no fallen, no? Les falles són un referent per a la festa per al poble, con lo qual avui el reconeixement a les dones falleres, a les nostres màximes representants de la festa, que són les dones, crec que és important que recolzem tota la ciutadania, el nostre ajuntament, recolze aquest esdeveniment tan important i crec que a partir d'ara s'obre un període de nova festa a noves persones, però amb el mateix significat que és el de que les falles han de ser convertir-se en les festes del poble, en convivència, en respecte, en solidaritat i sobretot ha de ser una festa que serveixi per a veïns i per a visitants, sempre en el referent que sense les dones no n'hi ha festa, sense les dones no n'hi ha falles i avui rendim homenatge a les nostres dones. La proclamació deixava així la porta oberta a un nou any faller.